L'Agència de Ciberseguretat de Catalunya us ofereix aquest espai. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Felicitat Digital, el podcast del Pop-Up. Busquem el benestar digital. Amb Mariola Dinarès. Hola, sóc la Mariola Dinarès buscant la felicitat digital. Quan vaig començar a fer vídeos i els vaig compartir a les meves xarxes, vaig patir un impacte. No m'agradava. La pràctica t'ajuda a sentir-te bé amb tu mateixa, però la clau és sempre la naturalitat. Ser i parlar en un vídeo com ho fas sense una càmera davant. No és tan fàcil, eh? Aconseguir això és aconseguir estar bé amb tu mateix. L'exposició a les xarxes, la televisió social que és Instagram, Twitch o TikTok, fa que proliferin de vegades les comparacions. Si no s'està bé mentalment, et pot arribar a afectar. Avui som al mirall, com a societat, com a persones. Busquem eines per sentir-nos millor al món digital. Expertesa i consells de seguretat per tenir felicitat digital. Avui serem davant del mirall. I al final del podcast ens visita Tomàs Roy, director d'estratègia de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya. Avui ens explicarà en Tomàs de quina manera podem impedir que els ciberdelinqüents segrestin els nostres dispositius de casa connectats per fer un atac de denegació de servei. Perquè sí, aquests atacs es fan amb els teus dispositius. Els tags d'avui són: autoestima, habilitats, Instagram, selfie, estereotips, ansietat, activitat flow, positivisme conscient. Andrea. Hola, què tal, Mariola? Com estàs? Les xarxes socials són el nostre mirall? Pues sí, podria ser. Sí, sí, estic d'acord. Sí? Sí. Escolta, tothom es pot enfrontar al mirall, però... Tothom hauria de. El que passa és que s'ha de fer des d'una perspectiva positiva i estem acostumats a que el mirall o les xarxes socials ens donin una... com una imatge negativa de nosaltres mateixos, o de la societat. L'Andrea Vilallonga és consultora en imatge i comunicació, molts anys d'experiència, dos llibres, Mira-te i enamora-te, un d'ells és portada de com si fos un mirall, titulada en tècnic superior d'assessoria d'imatge personal i corporativa, coaching personal, i parla de psicologia positiva. He vist que també ets llicenciada en llengües estrangeres aplicades, graduada en arts escèniques, i bé, jo hi afegiria una cosa més. Vinga. Creadora de continguts a la xarxa, perquè és veritat, i cantant, no també. Però això és un hobby. Home, però jo et veig aquí molt... està bé, no? Ah, és un hobby que m'agrada molt, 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 i bueno, m'hagués encantat dedicar-me a la música i a ser actriu. No sé si és o per talent, o per oportunitat, o per paciència, que al final ho he optat com a hobby. I la gent, diríem que et coneix bastant popularment per la televisió, també? Sí, sí, jo crec que sí. Operación Triunfo em va ajudar molt a aquesta visibilitat, que estic molt contenta perquè és una visibilitat en un públic molt més jove del que jo estic acostumada a anar. Llavors m'encanta, a més sóc molt fan d'OT. A mi m'hauria agradat entrar com cantant. Clar, és que anava a dir, t'hauries d'haver presentat el càsting, com, no? Bueno, és que m'ho vaig pensar molt, però jo ja era mare. Amb el primer OT jo ja tenia, i vaig ser mare molt jove, i ja tenia la meva filla, i em sabia molt de greu deixar-la. Ho veig a les teves xarxes, ja no és que m'ho hagis explicat, però veig que sou una família molt de música. Sí, sí. A veure, saps el que passa? És que jo vaig conèixer el meu home perquè ell va posar un anunci buscant cantant. Perquè ell és bateria. Tu no ho sabies, això? No. Però és que va ser molt bo. Vaig anar a la uni, que jo estava a França estudiant dret. Nada que ver. No vaig acabar, tranquils. Ah. O sigui, només em faltava això. I vaig veure si busca cantant, no sé què. Bueno, en francès. Vaig agafar, el vaig conèixer i ens vam enamorar. I des de llavors, que ja són 28 anys, fem música junts. Clar, clar, no sabia aquesta connexió amb la música. Clar. Per tant, llavors, quan vas entrar a Operación Triunfo, vas dir, mira, aquesta és la meva, no? Clar, és que em va encantar. No per fer música, però em va agradar molt estar en el format. Jo crec que és un format molt maco i em va permetre aquesta part més d'ajudar les persones a través del mirar i de la positivitat,
donar-li una visibilitat que potser no té o que costa una miqueta, perquè ja saps que hi ha molts... Hi ha com una perspectiva negativa de l'autoestima o de l'estimar-se o agradar-se, i també sobre la positivitat. Llavors m'agrada molt canviar aquesta perspectiva. És que estàs fent una tasca molt important, no? Sobretot en l'era de les xarxes socials, que es parla tant d'autoestima, també fins i tot de frivolitat, no? Perquè moltes vegades parlem, per exemple, d'Instagram i ho associem amb un lloc frívol, quan també és un lloc que es pot fer activisme o que es pot aprendre coses, moltíssim, no? Moltíssim, sí. Llavors ens quedem una mica amb la superficialitat de les coses a les xarxes, ens també. Ens quedem només amb la part, diguem, més negativa, que jo tampoc la considero negativa, que és aquest mostrar-se, no? Que fan molt les influencers o els influencers, però que també és positiu, perquè d'alguna manera et donen una perspectiva diferent de la vida. A mi l'única cosa que em molesta és quan veig perfils amb faltes d'autenticitat. És l'única cosa, és mostra el que és. Ximpun. Però jo aprenc molt, hi ha molts perfils molt interessants. A mi m'agrada molt, per exemple, jo sempre faig el paral·lelisme de moda com a cultura, no? Uh-huh. I com a disseny, i com, no sé, una manera d'explicar-te, no? Sí, exacte. Però, en canvi, és veritat que quan entrevistes a una influencer o un influencer, sembla, no, que tot sigui com molt frívol, que, no sé, hi ha una... la gent interpreta com que no són creadors de continguts, no? I costa molt fer campanya per ells, perquè crear continguts és difícil. És que la gent creu que el que fan és posar-se una roba maca i fer fotos, però darrere tot això hi ha una gran feina. Uh-huh. O sigui, t'agrada o no t'agrada, i aquí és, però hi ha feina de pensar què em posaré, on faré la foto, vull dir, realment, quin és el text, o sigui, hi ha una creació de contingut. A mi a vegades quan dius que aquesta ha tingut sort, i penso que és suerte de què? Clar. De què? És que, a més, fins i tot hi ha gent que consumeix molt o que sempre segueix un creador concret a les xarxes, uh-huh, i el critica, però l'està mirant, no? Que això és una cosa que jo i l'altra vegada vaig dir, deixeu de seguir a la gent que ho fa ràbia ja, perquè si no, o sigui, et crees un automal rotllo que és innecessari, uh-huh, és totalment innecessari. La veritat és que tenia moltes ganes que vinguessis en el podcast de Felicitat Digital, que me'n recordo que quan et vaig enviar un missatge vas dir, però jo no parlo de felicitat, eh? Parlo de positivisme, sí. Explica'm tot això. Explica'm quina creus que és la diferència. Vale, a veure. Concentració. La felicitat és com un ente superior, diguem, d'acord? Tothom parla de felicitat, per mi la felicitat no és un és el que dèiem, no és un què, sinó és un com, vale? I busquem. La positivitat és una eina per poder ser una mica més feliç. Mira, jo crec que tenim, com es diu, estats emocionals diferents: negatiu, pessimista, realista i optimista. Vale? Per mi que són els quatre estats emocionals. I la positivitat no és un estat emocional, sinó són unes eines i unes habilitats que hem de construir, de treballar i de practicar cada dia per poder tenir moments de felicitat. Ah, no queda mal, bueno, eh? També té a veure potser amb l'actitud, no? Bueno, és que a vegades l'actitud ve de l'acció. Si jo faig una acció considerada positiva, la meva actitud canviarà. Si jo, per exemple, decideixo saludar a les persones a la feina quan entro, independentment de l'estat que jo estigui, trist, angoixat, el que sigui, però jo decideixo fer aquesta acció, bon dia a tothom, la meva actitud canviarà. Canviarà perquè la gent canviarà, perquè la resposta serà diferent i perquè els inputs que jo rebré en general són diferents. I llavors aquí canviarà. Però és la decisió de l'acció primer, abans de la... perquè el canvi d'actitud és molt difícil. Perquè som com som. Clar. Per això per mi la positivitat no és una actitud, sinó són unes eines concretes que tu pots decidir. Són coses molt petites, no cal... A vegades, per ser positiu hem de fer llistes. Un moment, anem amb les coses del dia a dia fàcils que pots fer. Clar, hi ha una altra cosa molt interessant amb el tema de les xarxes socials, i ara també aquest boom de gent que s'exposa i que diu que té problemes de salut mental, que no sé fins a quin punt això és com una onada que no aturarem, però està bé que la gent ho digui, no? I que es faci extensiu, però clar, és veritat que hi ha molt de paral·lelisme i molta gent l'acaba dient. És que clar, la gent jove té problemes de salut mental perquè les xarxes es projecten una part positiva. No sé si estàs a favor o en contra d'aquesta sentència. Quan la gent em comença a parlar de positivitat tòxica, dic, vinga, ja, ximpun, o sigui, ja, per favor, o sigui, és impossible. És un oxímoron, no? Exacte. Jo crec que el problema és que la gent no entén el que significa la positivitat. La positivitat no significa estar content cada dia,
Vale? El primer de la positivitat és acceptar a l'estat en què estem tots. I hi ha una gran diferència entre l'actitud positiva i tenir una malaltia mental o un trastorn mental. Són dues coses diferents. Tu no pots a una persona amb depressió dir-li que estigui positiu, perquè el que necessita és anar a fer teràpia i curar-se. Però una persona que no té un bon dia, vale, sí que pot treballar la positivitat i sí que pot treballar l'actitud. I no té res a veure. Jo crec que s'ha fet una bola o una mica massa de els positius intentem curar els que estan... Un moment, és que no té res a veure. Absolutament res. De fet, la primera norma, entre comilles, de la positivitat és acceptar l'estat d'ànim en el que estàs avui. Ara que penso això de l'estat d'ànim, també té molt a veure a vegades amb la roba, no? Tu vas començar com a assessora d'imatge, sí. Que no sé si encara ho continues fent. No, que va. És que a mi la moda no m'agrada. Clar, és que volia preguntar-te sobre aquest tema. Com va ser el canvi i per què d'una cosa a l'altra? A veure, a mi la moda no m'ha agradat mai. No li he donat mai importància realment al per què del què, saps? Però jo va ser un moment de la meva vida en què buscava el meu camí i la meva intenció era ajudar una mica a les persones i vaig trobar aquesta carrera que vaig pensar, mira, a través de la imatge, ostres, podem ajudar que la gent es vegi millor, estigui més content. I va ser el primer camí. Però sí que em vaig donar compte de que no només es pot treballar des de fora. I a més, l'assessoria d'imatge ho treballava molt des del que et queda bé, que està molt bé, que crec que és important que la roba ens quedi bé, però des d'uns patrons, a vegades, uns estereotips que crec que han d'evolucionar i ja no em sentia identificada amb si ets pera, manzana o la madre que tens. Ai, clar. Llavors, a mi, aquí és cada un és com és i això no t'ho posis perquè no et queda bé. Ostres, però si m'agrada i m'identifico, perquè no m'ho puc posar? Llavors, crec que hi ha una evolució en la moda i l'assessoria d'imatge. I després, per mi, es va tornar més una qüestió de comunicació, fins i tot des del que transmetem, que és el que té a veure el mirall. O sigui, per mi, el mirall no és que t'agradis, que està bé, sinó que t'acceptis. I aquí seria el que... Per això la moda em semblava una eina útil, però no és una cosa que m'encantés. Tinc moltes companyes que d'anar de compres i mirar revistes de moda, bueno, els encanta, per mi és una tortura. Sí que el que fas molt és, no sé si és activisme, però sí que t'ajudes molt a l'hora de vestir de frases, no? De frases sí. Contundents, que jo també ho faig bastant, no? De portar lemes, no? A la samarreta per reivindicar, bueno, diverses coses, no? Sí, m'agrada molt, perquè primer que és una manera de vendre-les, no? Perquè també tinc una botiga online. Ah, oi, això no ho he descobert. Ah, molt bé, ho miraré. Sí? Sí, clar. Ah, totes no les frases, totes les samarretes les venc. Va, digue'm algunes de les frases. La positivitat és com... Perquè estan en castellà. Va, no és igual. La positivitat és com el deporte se practica. No soy perfecta, pero partes de mí son excelentes. Que és una mica té tot aquest punt d'acceptació personal. Sí, acepta lo que ves, quiere lo que eres, que aquesta és la meva gran frase. Acepta lo que ves, quiere lo que eres. Ah, és maca, eh? És molt maca, aquesta. Fa pensar una estona. Sí, perquè són frases que, si no és de motivació, només happy. A mi el que m'interessa és l'autoconsciència. Clar, és que molta gent, quan parlem de felicitat o de positivisme, en el teu cas, ens diuen, sou una mica Mr. Wonderful. És que no té res a veure. No té res a veure. Mira, jo crec que hi ha una falta de perspectiva del que passa positiu o de les coses positives que fem. Tu que estàs en aquest medi, veus que quines notícies positives es donen? Zero. Veritat? O sigui, o poques, molt poques. Però n'hi ha moltes. Llavors jo crec que la feina que fem els positius, entesos amb aquesta part d'activisme, és de donar una perspectiva de que sí existeix també aquesta part i que no és dolenta i que mirar aquesta part positiva no significa negar la realitat ni les coses dolentes que passen, sinó buscar les eines per viure-les de la millor manera possible. El que és evident és que actualment, amb tota la situació que estem vivint, hi ha un munt de gent que anar a escoltar una xerrada d'algú que està transmetent energia, que t'està donant algunes eines que et poden ajudar, els fa bé, això és així. Sí, jo sempre em trobo, no? És molt graciós. Ara mateix no faig xerrades per públic obert, sinó per empreses, i la gent ve i ve enfadada a veure'm. O que, saps? I a veure aquesta, a veure, no? Otra il·luminada que ens ve a parlar de positivitat. I llavors quan surt diu, hòstia, és que tu el que dius és veritat. Dic, ja, és que jo no vull ser una guru de com has de viure la teva vida. Jo només et dono una perspectiva sobre el que jo considero que és la positivitat i quina és la teva responsabilitat per poder estar millor. El que passa és que no ens qüestionem. Hi ha una cosa que fem com a societat, que és queixar-nos molt de les coses. Però allò que diu, vale, i què puc fer jo
perquè això estigui millor, ho fa molt poca gent, Mariola. I tu ho saps. Tu ho fas, jo ho faig, poca gent. Jo una de les coses que crec que fas és que ho fas molt des de la naturalitat i des del parlar del tu a tu, no? Amb el to bo d'estar per casa, no? Sí, sí, sí. És que no sabria fer-ho d'una altra manera. No, però vull dir que és la manera de connectar i que crec que et connecta amb el llenguatge de les xarxes socials. És que el que passa és que aquests grans pensadors de la positivitat, i són molt necessaris, van a un públic expert en aquest tema, vale? Persones que realment es dediquen a això. Jo no tinc aquesta expectativa. Jo el que vull és que la gent normal, que potser no s'ha llegit un llibre d'autoajuda ni té ganes, pugui tenir uns inputs de somriure, de dir, ostres, això és veritat, ah, mira, ho intentaré demà. I de tenir eines super senzilletes que podem aplicar en el dia a dia, perquè si no, a vegades, és la feina que hem de fer per arribar a aquell punt és tan intensa que el dia 2 ja ho deixes. Podríem dir que t'has fet una mica un mètode a mida. Sí. En el llibre, per exemple, Mira-te, no? Que és així, que dèiem això, que estàs la portada del mirall, que t'imagines que trobaràs un decàleg de com has de portar uns pantalons i el canvi t'acaba parlant de dins, no? És el que tu deies una mica, no? El llibre. Et sorprèn per això, no? Sí, és que jo crec que la imatge té a veure amb tres pates importants, que és... Primer, el que es veu, d'acord? I jo sempre ara mateix m'he posat de moda a mi mateixa parlar de la imatge de quilòmetre zero. Quilòmetre zero és abans de res. És com és el teu cos, com t'ha fet els teus pares, com decideixes moure'l, i això a l'altre ja li dona una expectativa de com ets. Moltes vegades errònia, no?, d'aquella de la primera impressió, però el que sí està clar és que és el que és. Llavors, aquesta acceptació de la imatge que transmets és molt important per anar avançant en una comunicació positiva amb tu i amb els altres. El quilòmetre super zero, no? Super perquè ets zero. Tu mateix, de clar, com vas néixer, no? Els hi costa molt, a les persones acceptar. I sempre dic que molta gent diu, i com ho puc veure, això? Dic, mira, molt fàcil. Tothom ens ha gravat en algun vídeo, vale? I saps quan et veus en aquest vídeo, dius, hòstia, tu. Sí, o sí, o no, o el que sigui. En general és no. És no, no? Però no perquè no t'agrades, no? És que jo no tinc aquesta veu, no, jo no em moc així, i la realitat és que el vídeo és el que és. És el que veuen els demés de tu, és el que senten els demés de tu. Llavors, partint d'aquesta realitat, és molt més fàcil connectar amb els demés, i no des de la teva pròpia expectativa. Llavors, la imatge del mira-te, no sé, això és el primer. El segon és com utilitzes la teva comunicació, com decideixes, quin vocabulari, com camines, quina gesticulació, o sigui, això són decisions que tu pots prendre. I el tercer és l'actitud. I un no funciona sense l'altre. Clar, i el tema també és el que projectes, no? Perquè ara jo estic pensant, aquest podcast també l'escolta molta gent que crea continguts a les xarxes socials, no? I ara, abans dèiem, sembla com fàcil fer continguts cada dia i no, hi ha dies que et lleves i no pots projectar res i no pots fer un vídeo, no tens l'actitud necessària per fer aquest vídeo que hauries d'haver gravat aquest dia, no? Clar, no sé si tu que també fas continguts a les xarxes, de quina manera pots ajudar a la gent, no sé, a projectar, no sé. Jo el que t'haig de dir és que m'agrada molt que diguis això de crear continguts perquè no m'hi havia plantejat, però és veritat que ho faig. Clar. Però no m'havia plantejat com crear continguts. Tu, o sigui, mira, jo com a social media manager d'estratègia digital, clar, tens una pàgina web. Sí. Superben estructurada, que allà hi és tot. Home, llavors tens un Instagram també, sí. que barreges potser les coses personals també, fins i tot, no? Sí. Els teus concerts, per això ho sé. Sí, sí, sí. Sí. Bueno, una mica les de les TED que has arribat a fer, també. Sí, tot. Pues, I després també fas directe a Twitch, no? Faig el Twitch, després, evidentment, LinkedIn, Twitter, i sí, i TikTok, també. I TikTok? Veus? Llavors això es crea continguts, no? Clar. I llavors, el meu cada 3 mesos, el que jo faig, que suposo que tothom, és una mica analitzar cap a on vull anar i quina és... O sigui, faig una mica d'agile. Estem donant massa poc, perquè clar, és o sigui, és molt cansat crear contingut i fer contingut és esgotador mentalment. Per exemple, ara se'm va ocórrer, ara a Nadal, ai, faré un calendari de l'adviento positivo i cada dia posaré un consell. Ja no sé què poner, perquè no ho tinc ni programat ni res, és que a vegades vas al dia a dia. O sigui, crear continguts és una feina diària i és bastant complicat. Jo haig de dir que jo tinc una persona que m'ajuda, vale? Sobretot, per exemple, per les notícies positives que es posen cada dia, és que les poso cada dia a totes les xarxes.
La recerca de trobar, de publicar... De fer el tuit, després de fer ja però les notícies... Però ho dius en boca petita, dius algú que m'ajuda, però a veure, tot el que estàs movent, és normal que intentis tenir un mínim equip, no? No, és que si no és impossible. Però no és la teva feina principal. No, clar, jo sóc formadora clar. I consultora, i bueno, jo sóc ponent. Clar. Llavors, la meva feina, jo vaig a les empreses, llavors, en el meu temps lliure utilitzo les xarxes per... En el fons, el meu objectiu és difondre dos coses. El que faig perquè em contractin, vale? Uh-huh. I el segon, la positivitat, perquè és una cosa que em té a cor. I vull que la gent estigui més feliç i que sigui somrigui més i que tingui les eines per el poc temps que estem aquí. Clar, Andrea Vilallonga, a tu t'ha servit per això aquesta exposició a les xarxes, que a vegades penses, bueno, ho poso aquí, ningú em veu, i en canvi t'han arribat un munt de feina segurament perquè et veuen tot el que fas, no? Com a exemple. El que em passa és, no molts, perquè jo crec que no tinc una... A vegades penso que no tinc una estructura molt clara perquè justament el que dius tu, barrejo tot. Sí, perquè sóc molt impulsiva i a vegades tinc un pla d'acció i després faig un vídeo que me sale del... No, però perquè tens una marca personal però amb personalitat i la gent et coneix com ets. Clar, però a vegades dius, esto no es serio. Dic, bueno, és igual. Però a LinkedIn, vull dir, sense... I el que haig de fer una miqueta... M'ha servit per tenir més visibilitat i, sobretot, més que més feina, atenció, cobrar més. Ah, o sigui, tenir més bona reputació. Ah, molt bé, doncs mira, una cosa que has aconseguit. Mira, no sé quines són les preguntes que et fa la gent, perquè jo ara veig que la gent està com molt capficada amb això, amb el tema de l'autoestima, amb les xarxes socials, molts pares i mares preocupats pels seus fills. El control parental és molt important, la confiança és encara més important. Jo crec que s'ha de confiar en els fills, que hem donat uns bons valors, una bona educació, però s'ha de tenir un ull obert, vull dir, està clar. I després jo crec que una cosa que als nens els hi hem d'ensenyar que no s'han de comparar. Però això ha de començar clar. No des de les xarxes socials, sinó des del col·le. Has vist el que ha fet fulanito i tu no ho has fet. És que si comences així, s'acabaran comparant amb aquella que està més prima que ells a les xarxes socials. Llavors, la cultura de la comparació per millorar el rendiment dels nostres fills és un error. Perquè al final tu mai ets suficient, perquè sempre hi ha algú que és millor que tu. Crec que aquí és on potser els pares, des d'un inici, hem de començar a donar-los aquesta sensació. Però si ho fem entre els germans. I no hauria de ser. Perquè el cas extrem seria l'anorèxia, no? Que realment diuen que s'ha disparat, però hi ha molts factors, no? Que ho fan... Sí, hi ha moltes coses, però no només l'anorèxia. Per exemple, ara, el que deies tu de les malalties mentals, ara s'han posat de moda. És fort això, però és fort així. Fort això, els tics, per exemple. Sí. No? Clar, si estàs tot el dia mirant persones que tenen tics, és normal que les agafis, perquè al final t'acabes comparant. Si tu agafes tics és que hi ha una base d'ansietat. Estic d'acord, completament d'acord. Però després també hi ha un efecte mirall, en el mal sentit, sí. Perquè et vols comparar i vols formar part d'això. Llavors t'obligues d'una certa manera, com si vols estar prima, com si el que sigui. O sigui, jo crec que hem d'educar en el tu ets com ets i és suficient. És difícil. Clar, és difícil. Sí, és difícil. Perquè i sobretot, la pobertat si és molt complicat. I sobretot si estàs això sempre mirant com altra gent, no? Has de tenir com molta la personalitat molt feta. Sí. Quan arribes a les pantalles ja t'han d'haver preeducat a l'hora d'enfrontar-te, sí. No? Per això jo crec que els pares ara tenen un treball extra que és la preeducació. I després, ja que estem aquí, també la preeducació del no hate, del no pots insultar, no pots... Sí, aquesta educació que donem en el dia a dia, que un nen no li diria, bueno, no li diria, se suposa que no, a la cara una altra, vale? Menys els casos extrems de bullying, no hauria de passar a les xarxes tampoc. I això és educació, crec. Mm. Abans em demanaves una cosa, perdona que torni enrere, de com podem animar els creadors de continguts que no tenen ganes. Això. Mira, és una feina. I la feina a vegades hi ha coses que no tens ganes de fer. Coges tu shit i te pones a hacerlo. Clar. Vull dir, balla una cançó abans, fes el què, però si et paguen o tu guanyes el què, jo com a autònoma i tu també, ja em diuen que no tens ganes tampoc. Però tu tens alguna tàctica a vegades? Jo ballo. Jo quan és no puc, o sigui, vaig a algun lloc, poso la música a tope al cotxe, ballo, canto, intento, bueno, posar-me molt contenta i no dir quin pal o quin pal, perquè aquestes frases que ens repetim, oh, quin pal em faran a treballar avui, no t'ajuden. Llavors és com, vale, m'oblido, has de fer-ho, estic obligada, doncs vinga, vamos a posar-hi tot el... No? Bé, jo parlava i deia això, no? de començar parlant amb tu del mirall, de posar-nos al mirall. No sé si podies donar algunes claus per a algú que, per exemple, ara ens està escoltant i sí. està en un mal moment. No? Mira, ja, a mi em serveix una cosa que sembla una xorrada, però em sembla que és bàsic. És que tot passa, tot passa. I moltes vegades al pensar d'aquí 3 anys, això no tindrà cap importància.
però de veritat, cap importància. Llavors és, primer, l'acceptació de que és momentani. I això està molt bé perquè et dona una perspectiva i una possibilitat de canvi, no? O sigui, hi ha una visibilitat cap al futur. I el segon és l'acceptació de que estàs així, no? Hòstia, estic passant un mal moment. Intenta assumir que sí, estic passant un mal moment. Per això, per això, per això. I després, la tercera, la decisió de sortir. Mm-hmm. Sense pressa. Però la decisió de... D'això en surto. Perquè hi ha molta gent que són de mena negativa, que els agrada estar allà. Hi ha gent que li agrada treballar o estar a la contra, no? Sí, li agrada estar en aquest sentit. O sigui, hi ha gent que viuen de la queixa i que viuen, tots tenim persones així que els encanta... Bueno, jo sempre explico una anècdota en les meves ponències. Si vols te l'explico. Sí, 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 vull saber-la. La meva sogra és l'adoro. I te dic, fa 28 anys que estic casada amb ella, ja quasi bé. I és una tia generosa, però és negativa. I llavors qualsevol cosa que tu li diguis, la perspectiva que ella et donarà sempre és la pitjor del món. I llavors, cada estiu, anem a passar les vacances allà i cada estiu em diu aquesta frase, aquest és el pitjor estiu de tots. Cada estiu, des de fa 28 anys, en algun moment em diu, este és el peor verano de tots. I llavors és com, hòstia. I llavors, ja. Què hem de fer, els positius? Doncs, pues, lamentablement, els 10 primers anys vaig intentar animar-la, dir-li que no, que és el que ja veuràs, que no sé què, però això no serveix de res, perquè no volen que els canviïs la perspectiva. Vale, llavors, no us esgoteu en canviar les persones que no volen canviar, accepteu com són, que això és molt important. Després, els 10 següents, em vaig passar cabrejada amb ella, de, vale, ja està bé, no pot ser, cada estiu tampoc funciona, perquè al final estàs enfadat tu, ella, el teu home, tothom. I els últims 7 he aconseguit fer una cosa que jo crec que funciona molt amb els perfils que no són com nosaltres, que és acceptar com són, vale? No voler canviar, no voler que tothom sigui com tu. Vale? I després, molt, molt important, escoltar. Aquesta gent necessita que els escoltis. Llavors, quan la meva sogra em diu, aquest és el pitjor estiu de tot, diu, cuéntame, per què? Vinga, va, hem de tenir paciència. Parlem-ne, però jo no dono opinions. Ella m'explica, i quan acaba, dic, mira, i encara no s'ha acabat l'estiu, espera que encara pot ser pitjor. Mira, ja que anem de frases, ara per tancar aquesta conversa, mira, faré una confessió. Ah. Jo sóc d'aquelles que dic, no ens hem de preocupar, no? O sigui, sí, quan tinguem... ocupat. Clar, quan tinguem el problema ja ens preocuparem, però exacte. Si estàs aquí pensant que això pot passar, quina tonteria és aquesta, no? I jo m'he passat tot aquest estiu 2021, quan em deien alguna cosa d'aquestes, deia, tu el que vols és que no sigui feliç. Hòstia, que bo. No, perquè arriba un moment que dius, jo estic contenta i tal, i diuen, però i si passa no sé què? A veure, em deixes viure aquest moment que jo estic ara bé? No li agrada, a la gent no li agrada quan estàs contenta. Sí, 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 és veritat, eh? Dona, sí, però això s'acabarà, bueno, ja ho sé, però de moment... Però que et deixen, no? Sí, sí. És que clar, és que hem de buscar també, en aquest món que estem ara, hem d'anar buscant també les nostres tècniques i tàctiques, no? Potser, no sé si d'autoengany, però... No és autoengany, perdona, però si tu estàs feliç, això no és un autoengany. Andrea Vilallonga, escolta, per acabar, digue'm quina és la xarxa social que t'agrada més de totes aquestes que fa servir. Amb quina gaudeixes més? De fer-ho o de mirar-ho? No, tu, de fer-ho. De fer-ho m'agrada molt. Jo sóc molt d'Instagram. A mi m'agrada molt Instagram. Com un canal. I de mirar-la? TikTok. És que TikTok... Mira, diré una cosa. A vegades, saps quan dius això de preocupar-te? Sí. Jo sempre dono el consell de has de buscar-te una activitat flow. Una activitat flow és aquelles coses que et deixen d'estar connectada amb la rueda de hàmster, d'allò que et preocupa, sí. No? Fas una cosa, i pot ser fer un Excel, netejar... Vull dir, hi ha coses que desconnecten de la preocupació, que està molt bé. I per mi és mirar el TikTok de neteja. I a tutorials de maquillatge. Doncs pues mira, jo quan veig a gent deixar les coses niquelades, oh, em sento superbé. Sí, home, és que hi ha èpoques de tot. També hi ha època que vaig mirar rebosts, gent com organitzava el seu rebost. Oh, m'encanta això també. Això dona molta tranquil·litat. No? Però és molt bé perquè, saps, però és una eina psicològica molt, molt potent, perquè tu deixes de preocupar-te per allò, et baixa l'ansietat i llavors pots tenir una perspectiva més àmplia de les solucions que pots tenir amb aquell problema que et preocupava. Clar. S'ha d'utilitzar el flow el més gran possible. Doncs, clar, TikTok ens està enganxant, per això, ara que ho penso.
no? Sí. Perquè, a més a més, t'entres a la bombolla, mires un parell de gats i ara la teva vida es converteix en vídeos de gats. Sí, sí, de veritat. O de gossos, no. O de... Llavors has d'intentar mirar una altra cosa perquè vagi cap a una altra bombolla, i no? I de buscar altres coses, sí, sí, l'algoritme... I encara mires la tele lineal? Perquè, clar, tu també ets bastant de xarxes i consumeixes. Sempre diu, la gent jove ja no mira la tele, no sé si la jove i la més gran també. Jo miro només la televisió francesa i un parell de programes, perquè a casa són francesos i llavors ens agraden les notícies d'allà i les coses d'allà. I et diré per què m'agraden més les notícies d'allà, atenció, perquè entre notícia negativa i notícia negativa posen una positiva. Sí? Sí, sempre. Sempre. Les notícies franceses mai acaben amb drama. Mai. Doncs n'hem d'aprendre, perquè sí. A més estem construint coses, hi ha empreses que estan fent coses, per què no ho expliquem, això? Clar, llavors acabes sempre, o sigui, comences en plan, Déu meu, s'acaba el món, i acabes al noticiari dient, ah, doncs mira, ni tan mal. Vull dir que jo crec que és molt important i hem d'aprendre. Per això faig això de les notícies positives, que em donen una feina. Clar. Que jo no sóc periodista. I si haguessis de dir quina ha estat la més positiva del 2021, és molt bèstia aquesta pregunta. Hi ha moltes, hauria de pensar. Clar, però, no sé. Mira, l'última que he vist és això, que prohibiran les teràpies de reconversió a França del col·lectiu gay. És que és molt fort que encara n'hi hagin. Ostres. Però estarà prohibit, pensar en una bona notícia, o sigui, s'ha d'anar doncs avançant. Sí, va. Encarem el 2022 amb un munt, mira, que es multipliquin les notícies positives. Però és que n'hi ha moltes, ja veureu. Va, doncs continuem enganxades a les teves xarxes per veure aquestes notícies positives. Sisplau. Andrea, gràcies. A vosaltres. Adéu. Adéu, adéu. Felicitat digital. Busquem el benestar digital. Felicitat digital. Amb Mariola Dinarès. Expertesa i consells de seguretat per tenir felicitat digital. És el moment de la seguretat digital, perquè per ser feliços digitalment hem de conèixer els riscos que hi ha a la xarxa i també doncs, apuntar algunes solucions. I el nostre solucionador de la seguretat digital és en Tomàs Roy, que és director d'estratègia de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya. Tomàs, què tal? Hola, bon dia. Bon dia. Hola, bé, Mariola. Avui, de fet, crec que vols parlar dels riscos que hi ha a la casa connectada, als dispositius connectats, i tot això té a veure amb aquest atac que vam patir, diríem, a la corporació. Explica'ns una mica, podem parlar per sobre de què és l'atac de negació de servei i què hi tenim a veure nosaltres amb els nostres dispositius a casa. Explica'ns una mica. Sí, mira, primer que no només va ser atacada la corporació, sinó que va ser atacada tots els serveis que es publiquen des de la Generalitat de Catalunya. Aquest tipus d'atac es diu un atac de denegació de servei i es basa en el fet de que s'inonda, s'ocupa tota, dient-ho malament, el canuto de sortida o la tuberia d'internet de publicació. És a dir, seria com molta gent demanant coses alhora, no? Molts ordinadors a saco, no? Es queda tot col·lapsat i, per tant, seria com un embús en un dia de sortida quan teníem peatges, no? Sí, que dius, i pues, això és un tipus d'atac en el qual ja no pots publicar. Vosaltres, evidentment, ho vau notar, sí, perquè els vostres serveis són de streaming, però diríem que tots aquells serveis que requerien de poder comunicar i demanar i publicar dades... La salut també, o sigui, tots. Tots. És a dir, va quedar col·lapsat. El canal de sortida de publicació de la Generalitat. Aleshores, aquest tipus d'atac es basa en que són atacs distribuïts. Què vol dir? Que requereixen de molts dispositius que es coordinen com robots, que es diuen també zombis, no?, en plan pel·lícula, que estan esperant un ordre per atacar, no? I aleshores dius, ostres, com és possible que hi hagin aquestes xarxes, que es diuen botnets, xarxes de robots, organitzades esperant, no?, qui és el que està podent gestionar milions de robots per atacar, no? Que, per cert, no se sap qui ha sigut, o si sabeu alguna cosa? Per saber qui és, de veritat, tal com són aquests atacs, una cosa és quina és l'eina i l'altra és qui l'actua. Tot això està en entorns anonimitzats i, per tant, o algú que tampoc seria demostrable que fos ell, ho reivindica, però ja et dic, no podríem ni demostrar que és ell, o simplement el que pots trobar és quina és l'eina que s'ha utilitzat. Que, de fet, a vegades ataquen també a llocs on saben que hi ha molts usuaris, no? Que és el cas de la Generalitat. S'ataquen sobretot a espais crítics, és a dir, entorns on la disponibilitat és molt important, perquè aquests atacs, a veure, el que et fan simplement és que tu deixes de ser visible. Si a tu et
t'oscuren la teva web del teu blog durant 3 hores, home, té relativa gràcia, no? Però si a tu el que t'oscuren és pues, un telèfon d'emergències, un servei crític, un entorn d'energia o un entorn logístic o un banc, clar, són atacs que no pots caure, no? I en això es basen. Per tant, sí que és un atac de disponibilitat contra infraestructures crítiques. Per part nostra, que ens dediquem a la ciberseguretat i ens dediquem a estudiar com es fan les coses, el que ens interessa és que s'entengui que això és un risc que més anirà a més. És a dir, avui en dia els atacs s'estan fent a base de multiplicadors que estan, perquè m'entenguis un rati, multipliquen per un 2 o 3 un conjunt de robots, és a dir, si jo tinc 1 milió de robots, sembla que són 3 milions de robots els que m'ataquen. Al futur molt proper, a través dels atacs aquests, arribarem a multiplicadors hasta de 50.000. És a dir, per tant, no està, o sigui, està a risc tot l'internet. Hem de no... saber com funciona, perquè això serà una mica el futur pròxim, que ja això anirà, qui, anirà passant. El qui i el per què, diríem, en un entorn especialment més criminal, entenem que és un àmbit de competència més, diríem, de delictes, no? Però vull dir que l'important és entendre que aquest risc està i que tots aquells que basen la seva activitat en l'exposició a internet, la publicació de serveis, a l'e-commerce, tinguin i contractin serveis que els protegeixin contra aquest tipus d'atac, perquè poden, en un moment clau de, per exemple, presentar ofertes o, per exemple, de vendre alguna cosa, es trobin col·lapsats i, per tant, la seva reputació o el seu negoci es vegi impactat. Per tant, honestament, jo crec que és algú amb què hem de conviure i, per part nostra, almenys no tenim problema a parlar-ne. No podem ser analfabets digitals en aquest aspecte, i la qüestió és que aquests robots dels que parlaves poden ser algun dispositiu de casa teva, tu que ens estàs escoltant. Aquest és el tema. De fet, són els dispositius que tenim nosaltres. És a dir, com es poden capturar milions de dispositius en les xarxes, no? Pues aquests atacs, que sempre sembla que són des d'ordinadors, curiosament, l'atac més gran que s'ha tingut s'ha fet des de càmeres de videovigilància. És a dir, estem parlant d'allò que es diu l'internet de les coses o la casa connectada o qualsevol cosa que estigui connectada. És a dir, si ara parem un moment i pensem quins dispositius tenim connectats a casa, per començar el router, no? Que ens permet navegar, vale? Però també tenim connectats, per exemple, la impressora, és possible, podem tenir connectat un amplificador wifi, podem tenir connectat la televisió, podem tenir connectat... Els assistents de veu... Tenim diferents dispositius i molts, vull dir, tot, i més que en tindrem. Alguns que no se'n recordem, que ja no sabem ni que estan connectats, que estan, i cada vegada anirà més també això. Això no? Anirà més. Aleshores, què succeeix? Que si ho pensem, perquè jo crec que això el més important és que ara repassem mentalment, no? I diem, com jo gestiono aquests dispositius? Igual que vam fer el dia que vam parlar de les contrasenyes, no? Com gestiono jo aquests dispositius? Pues, jo us pregunto, heu canviat mai la password que hi ha, la contrasenya que hi ha en aquell dispositiu? Clar, el que t'arriba per defecte quan compres, l'heu canviat? Penseu que la majoria dels dispositius tenen una password de defecte. De fet, si tu busques a internet router default password o busques el dispositiu que tu vulguis, no? Printer default password, t'apareixeran totes les passwords de defecte, inclús molt ben organitzades pel teu dispositiu, i si ja poses el teu dispositiu, trobaràs, o en el manual que vas tenir, et posarà quina és la password d'administració. Sí, per tant, una informació que pot ser internet, clar. És totalment, i a més, no és tanta informació. Semblen que són molt els dispositius, però està totalment disponible. Per tant, quan tu el que vols és accedir a dispositius que es troben a internet, doncs ja saps que és molt probable que la password siguin admin 123, no? Molt, blank, user o 000 o... Per tant, són passwords que, a més, està molt ben estructurada aquesta informació i està disponible. Per tant, els robots, el primer que fan aquests robots és buscar més dispositius que es puguin infectar. Clar. I és més, quan tu tens un dispositiu amb una password, amb una contrasenya d'origen, de fàbrica, normalment no només forma part d'una botnet, sinó que forma part de totes les botnets que se li han apropat. Clar. Perquè només cal ficar les contrasenyes de fàbrica i, per tant, ja acaben tenint control del teu dispositiu. Per tant, l'atac que va patir
a l'entorn de la Generalitat, potser el va fer pues, la teva impressora, el teu assistent de veu o la teva Stick TV o l'Smart TV això. Que tens a casa. La primera recomanació era, quan et compres alguna cosa, canviar la contrasenya. És possible sempre? No sempre. I això és una cosa que, com a consumidors, hauríem d'intentar preguntar i tenir en compte quan comprem. És a dir, la password d'administració es pot canviar en aquest dispositiu? Vale? Perquè si et diuen que no, vull dir que és impossible, clar, igual no t'interessa, tu ja saps que aquell dispositiu el poses a internet, busques el manual i ja s'hi pot accedir. Vale? Per tant, o sigui, tu hauries de buscar de poder canviar, igual que sempre diem, canvia la contrasenya teva, doncs canvia la contrasenya dels teus dispositius perquè no siguin accessibles per qualsevol. Penseu que els dispositius, des de que emeten senyal, doncs perquè volen estar connectats, permetran de que tu puguis accedir a la seva consola d'administració. Sí. Clar, clar. Aleshores, doncs, dius que cada vegada els fabricants doncs, el que fan és més que es pugui canviar aquesta contrasenya. No? Així és. La tendència és aquesta, no? Sí, i després hi ha un altre tema que un cop protegit, diríem, el tema de la contrasenya, és el tema de l'actualització. De nou, preguntem-nos, he actualitzat mai el firmware que es diu el programari del meu dispositiu? He actualitzat mai el programari de la meva televisió, de la meva impressora, de la meva webcam, del meu dispositiu de vigilància del meu nadó? És a dir, si no l'he actualitzat mai, molt probablement és vulnerable i molt probablement és coneguda la seva vulnerabilitat. Per tant, quan aquests robots que busquen com crear més xarxa utilitzaran i explotaran aquesta vulnerabilitat. I per tant, hi ha dues coses a fer. Canviar la password, diríem, de fàbrica, la contrasenya de fàbrica i actualitzar els sistemes operatius dels nostres dispositius connectats o configurar-los perquè es faci de forma automàtica. Ah, d'acord. I també m'apuntaves abans que deies que si en algun moment donat aquest dispositiu l'has formatejat, aleshores el que fa és tornar la contrasenya de fàbrica, sí. I hem de canviar-la, la contrasenya, no? Aquí, Mariola, malauradament, el 98% de les trucades als serveis d'assistència, quan tu truques per dir el meu internet va lent, no funciona, no funciona, el que et diuen a l'atenció al client és faci un reset al dispositiu. Apreti això, desconnecti, torni a connectar, tingui 30 segons... No? Home, jo que l'altre que he estat 48 hores sense wifi, que no em anava... I ara ho faré, hauré de canviar la contrasenya. Clar. Exactament, i quan tornes a fàbrica perds totes les configuracions sí. Tota la protecció que tu havies configurat. Per tant, has de tornar perquè el mateix proveïdor el que et diu és reseteja fàbrica, no? Tomàs, per acabar, explica'm què és Shodan, que m'ho has explicat, he entrat i he al·lucinat una mica. S-H-O-D-A-N. Sí, el Shodan és el Google de les coses. De la internet de les coses. Exacte. El que nosaltres trobem a Shodan és tots els dispositius que estan connectats i publicats. Per tant, el que trobarem, i molt ordenat, i de fet és un cercador, es diu que s'utilitza pels hackers, no? Perquè tu el que trobes allà és, i molt ben ordenat, dir, escolta, m'interessa tenir accés a càmeres de vigilància i veure el que veuen les càmeres. O m'interessaria veure quants apatxes, ara que s'ha deixat anar una vulnerabilitat, hi han publicats a l'entorn, no sé, de Barcelona. O m'interessaria veure quins models hi ha d'això connectats. A més, t'ho publica, et diu quines vulnerabilitats té i et permet inclús poder tenir-hi accés. Per tant, és un cercador de l'internet de les coses, doncs també hem de veure si els nostres dispositius apareixen allà i veure quines vulnerabilitats tenen i si són accessibles des de fora. Avui he après moltes coses, m'està esclatant el cap, he de mirar coses. Espero que vosaltres també us sigui útil tota aquesta informació, Shodan, els dispositius connectats i una mica tenir constància de quin món estem vivint i quina casa connectada estem construint. Tomàs Roy, gràcies. A vosaltres. Not believe your eyes if 10 million fireflies lit up the world as I fell asleep. Obro el meu diari de paper avui ja per acabar. El podcast de Felicitat Digital m'està ensenyant que només em vull relacionar amb gent que m'aporti. Va, la frase lapidària. Amb la pandèmia estem fent una selecció natural. Fora gent tòxica de les nostres vides. Adeu!
Felicitat Digital, amb Mariola Dinarès. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. L'Agència de Ciberseguretat de Catalunya us ofereix aquest espai.